Des de l'AMPA de l'Institut Hort de Feliu s'està portant a terme el projecte anomenat A l'ombra de la marihuana. L'objectiu del mateix és dotar de les ferramentes necessàries a tots els col·lectius per poder donar una adequada resposta a aquesta problemàtica. El projecte constarà de diverses parts. Una d'elles és la formació als pares i mares per part d'un expert en addiccions. El dimecres 2 de novembre es va portar a terme el primer taller de formació a la Casa de Cultura. Millorar la comunicació entre pares i fills perquè per a nosaltres és la millor estratègia per a previndre qualsevol problema de salut, com per exemple les addiccions. Amb el títol de cannabis, perquè les AMPes estaven molt interessades per el cannabis, però el problema no és la droga, el problema és un altre. Entonces, què busca una persona en les addiccions? Què busca un adolescent en les addiccions? És el que anem a tractar. I el que anem a intentar és que els pares coneguen què fa vulnerable a un adolescent davant del tema de les addiccions i com podem crear una comunitat, una família no addictiva, és coneguent cada una de les variables que poden predisposar a un adolescent al consum de substàncies. Són tres sessions, diguem en compte, que anem a intentar... Uno nos ensenya a llegir en 3 lliçons, aleshores uno nos ensenya a comunicar en un taller. A lo llarg de totes aquestes 3 sessions anem a treballar en profunditat. Utilitzarem documentals, utilitzarem cine, farem qüestionaris i la idea és que participen tots els pares i que aprenem tots de tots. Aquesta és la idea. Són molt importants perquè sense la prevenció des de la nostra perspectiva és la solució a les addiccions. No se trata, val més previndre que tractar. Aleshores, quan més pronte es comença a sensibilitzar-se davant del món de les addiccions, més pronte s'actua i per tant més pronte puguem resoldre el problema. El projecte consta d'altres activitats. En la primera junta de l'AMPA d'enguany va eixir el tema de les addiccions per veure com estan avui en dia els parcs del poble, la gent jove que no té ningú puesto on anar a distraure's, i per veure també i conèixer alguns casos, i per veure com està la gent jove normalitzant aquesta situació, veient la marihuana ja en les terrasses dels bars, en tots els parcs. La Junta de l'AMPA som 11 mares molt conscienciades i decidirem que aquest tema el tenien que abordar d'alguna manera. Aleshores decidirem crear un projecte, contactarem en el centre a veure de quina manera ho podíem fer rodar i ens ficarem en contacte amb el psicòleg Àngel Vallès, que treballa al centre, amb els professors i amb els alumnes, i ens va proposar de dur endavant aquestes sessions, de fer veure pel·lícules als xiquets, i també nosaltres, per la nostra banda, hem decidit fer un concurs de dibuix premiat amb el lema. El projecte s'anomena L'ombra de la marihuana, que això va ser triat entre les xiques de l'AMPA. Hi hagueren algunes opcions i aquesta va ser la guanyadora. I en aquest lema volem que sí que es facin un dibuix i premiar-los. Premiarem 2, amb 100 euros els 2 guanyadors, i el més votat, l'Ajuntament s'ha promès que farà un grafiti al poble en un lloc visible. I això, el que volem és intentar conscienciar als pares, començant per l'arrel, als pares del perill que té aquesta addicció i algunes altres en aquestes sessions, i si podem aprendre alguna cosa i que el futur dels nostres joves siga millor, si està en les nostres mans ho anem a fer. El taller per a pares i mares continuarà al llarg del mes de novembre.